independència arrossega cada míting aquesta urna on demana a tothom que els posi què és el que volen que defensin a Madrid. Jo, molta feina per tots els catalans i la independència. Bueno, que puguem ser independents, no?, el que hem de defensar. Independència i llavors que les coses vinguin cap aquí a Catalunya i que tinguem les pensions dignes com ens diuen ells que tindrem. Però és difícil, això d'aconseguir. Tot el que tu vulguis és difícil, tot és difícil en aquest món, però quan les coses es volen fer, es fan. M'he deixat de mitges, perquè segueixo sent, però que ara estic fent altres coses. Ajudant. Està fent d'avi. No, i estic ajudant Moltes gràcies. Aquest senyor. Sí? Ha sortit bé la foto? Sí, sí. Ha sortit bé la foto? Ara ho mirem. Sí? Li han dit alguna cosa, no? Sí, que ho està fent molt bé, i que guanyarem i que hem de tirar endavant i que independència, però ja. On la posarà? Home, doncs de moment a la xarxa.